Procedirem en aquest acte a la sessió constitutiva de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa. En primer lloc, el que farem és procedir a donar lectura als resultats de les darreres eleccions municipals celebrades el passat dia 26 de maig del 2019. Acte seguit, procediríem a la mesa d'edat, que presidirà durant aquest acte el regidor de més edat present en l'acte, el regidor de menor edat, i finalment procediríem a aquelles actuacions formals per, en primer lloc, constituir l'Ajuntament i, seguidament, l'elecció del nou alcalde de l'Ajuntament de Mollerussa. Doncs bé, els resultats electorals que consten a la proclamació de candidats electes del municipi de Mollerussa com a conseqüència del resultat de les eleccions locals celebrades el 26 de maig del 2019, formalitzada per la Junta Electoral de Zona de Lleida el dia 29 de maig del 2019, són els següents. El nombre d'electors eren 8.841, nombre de votants 5.550. Nombre de vots a candidatures, 5.390. Nombre de vots vàlids, 5.498. Nombre de vots en blanc, 108. Nombre de vots nuls, 52. El número de vots populars obtingut per cada candidatura i, en conseqüència, el nombre d'electes atribuït ha estat el següent. Partit dels Socialistes de Catalunya va obtenir 722 vots i dos càrrecs electes. Junts per Catalunya va obtenir 2.727 vots i 9 càrrecs electes. Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, va obtenir 1.369 vots i 5 càrrecs electes. El Partit Popular va obtenir 299 vots i un càrrec electe. Mollerussa en Comú, 125 vots i cap càrrec electe. I Ciutadans, 148 vots i cap càrrec electe. Els vots a candidatures, com he comentat, van ser 5.550 i el nombre d'electes d'aquest Ajuntament són de 17. Procedirem ara, sense més preàmbuls, a la constitució de la mesa d'edat, que, com he comentat, està integrada pel regidor de major edat present en l'acte, que actua com a president, i que és el senyor Alonso Soriano Cano, i com a vocal, i que és el regidor més jove present en aquest acte, el senyor Joel Bastons Vilaltella. Actua com a secretari de la mesa, doncs jo mateix com a secretari de la corporació. Constituïda la mesa d'edat, simplement posar-vos de manifest que, d'acord amb el que estableix l'article 36 del Reglament d'Organització i Funcionament dels Ens Locals, a la taula de la presidència tenen una còpia de l'inventari dels béns immobles del municipi i de les existències de bancs, de les existències de tresoreria existents a Caixa Corporació i a les diferents entitats financeres. Doncs li passo la paraula al president. Bon dia. Passem a la sessió constitutiva. Senyor secretari, pot procedir a donar lectura de la normativa que regula la Constitució de l'Ajuntament? La normativa que regula la Constitució de l'Ajuntament ve establerta a l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que estableix que les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions, llevat que s'hagués presentat recurs contenciós electoral contra la proclamació dels regidors electes. En aquest supòsit, es constitueixen el 40è dia posterior a les eleccions. Amb aquesta finalitat, es constitueix una mesa d'edat integrada pel regidor de major i menor edat present en l'acte, actuant com a secretari el que ho sigui de la corporació. La mesa comprova les credencials presentades remeses per la Junta Electoral de Zona. Realitzada l'operació anterior, la mesa declararà constituïda la corporació si concorre la majoria absoluta dels regidors electes i, en cas contrari, es celebraria sessió dos dies després, quedant constituïda la corporació qualsevol que sigui el seu nombre de regidors presents. Destacar, finalment, que l'article 108, apartat 8è de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, literalment diu que en el nomenament de prendre possessió i per adquirir la plena condició dels seus càrrecs, els candidats electes han de jurar o prometre l'acatament a la Constitució, així com complir la resta de requisits previstos en les lleis o reglaments respectius.
i sobre aquest darrer precepte s'ha de dir que el Tribunal Constitucional ha posat de manifest que aquest acatament a la Constitució ha de ser incondicional i ple i no pot estar subjecte a cap reserva o limitació. Doncs bé, un cop constituïda la mesa d'edat i llegida la legislació aplicable sobre la Constitució, per part dels membres de la mesa s'ha de comprovar que disposin tots els regidors de les credencials i també de que han efectuat les declaracions a les que refereix l'article 75.5 de la Llei de Bases de Règim Local, que refereix a les declaracions de béns i a la declaració d'activitats i incompatibilitats, que han estat facilitades per mi. Bé, comprovades les credencials i presentades les declaracions, es verifica el quòrum necessari per a la constitució de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa. Atès que ha assistit a la totalitat dels regidors, en conseqüència es procedeix a la presa de possessió dels càrrecs de regidor o regidora de l'Ajuntament mitjançant el jurament o promesa del càrrec, essent la fórmula establerta pel Reial Decret 707/79 de 5 d'abril la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec regidor de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Acte seguit. El senyor secretari. Senyor secretari, pot nomenar un per un els regidors per tal que els mateixos emetin el seu jurament o promesa? Senyor Marc Salsona Aixalà. Per imperatiu legal ho prometo, així com també per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors republicans i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyor Pere Garrofé Cirés. Per imperatiu legal ho prometo. Senyora Anna Maria Carné Baiget. Per imperatiu legal ho prometo. Anna Maria Carné, perdó, Javier Roure Creoles. Ho prometo per imperatiu legal i també amb lleialtat al mandat democràtic i al poble de Catalunya i amb la meva solidaritat i suport als presos i preses polítics i als exiliats i exiliades. Manifesto el meu ferm compromís amb la igualtat i la llibertat i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Rosalia Carnicer Ferrer. Per imperatiu legal ho prometo i també per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Dolors Bargalló Vidal. Ramon Teixidor Peraire. Bernat Díaz Falla. Joan Ramon Domingo Coy. Engelbert Montalà Pla. Per imperatiu legal, sí, prometo. I també amb expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Letícia Carné Montañés. Per imperatiu legal, sí, prometo. I també, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la Constitució d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada.
Joan Manuel Soler Felip. Per imperatiu legal, sí, ho prometo. Sotmès únicament a la voluntat popular de les veïnes i els veïns de Mollerussa. Em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la justícia social i el ferm compromís amb els valors de la República Catalana a Mollerussa i als països catalans per tal d'aconseguir la llibertat. Rosa Maria Florença Gés. Per imperatiu legal, ho prometo. Sí, però ho prometo. Narcís Romà Monfà. Per imperatiu legal, ho prometo. Per Mollerussa i per Catalunya. Joel Bastons Vilaltella. Sí, prometo. Alonso Soria Cano. Sí, prometo. Joan Simeón Morera. Sí, ho juro i prometo que continuaré treballant per tots els mollerussencs i mollerussenques. Senyores i senyors, amb aquesta promesa o jurament prestat davant de tots vostès, els fins ara candidats electes hem assolit la condició de regidors de la Corporació Municipal de la Ciutat de Mollerussa. Per tant, complides les formalitats legals, declaro constituït l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa. A aquests efectes es lliurarà a cada regidor la distinció que posiciona en el càrrec de regidor. A mesura que el senyor secretari els nomeni, els prego que s'entassin a aquesta presidència. Senyor Marc Solsona i Xalà. Senyor Pere Garrofé Cirés. Senyora Ana Maria Carné Baiget. Senyor Xavier Roure Greoles. Senyora Rosalia Carnicer Ferrer. Senyora Dolors Bargalló Vidal. Senyor Ramon Teixidor Peraire. Senyor Bernat Díaz Falla. Senyor Joan Ramon Domingo Coll. Senyor Engelbert Montalà Pla. Senyora Letícia Carné Montañés. Senyor Joan Manuel Soler Felip. Senyora Rosa Maria Florença Gés. Senyor Narcís Romà Monfà. Senyor Joan Simeón Morera. Senyor Joel Bastons Vilaltella.
finalment, senyor Alonso Soria Cano. El dones tu. El dones tu. Tot seguit, es procedirà a l'elecció de l'alcalde del municipi entre els membres de la corporació que encapçalen llurs corresponents llistes. Senyor secretari, pot procedir a donar lectura de la normativa que regula l'elecció de l'alcalde? La normativa ve establerta a l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que diu el següent: en la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde, d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. I en cas d'empat, és resolt per sorteig. També l'article 108.8 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General diu que en el moment de prendre possessió i per adquirir la plena condició del seu càrrec, els candidats electes han de jurar o prometre l'acatament a la Constitució, així com complir la resta de requisits previstos en les lleis o reglaments respectius. Destacar finalment que, d'acord amb l'article 40 del Reglament d'Organització i Funcionament de Règim Jurídic dels Ens Locals, si aquell o aquella que resultés proclamat alcalde o alcaldessa no es presentés en la sessió constitutiva, se l'ha requerit per prendre possessió en el termini de 48 hores, igualment davant el ple corporatiu, amb l'advertència que, llevat de causa justificativa, s'estarà allò que disposi la legislació electoral per a aquells supòsits de vacant en l'alcaldia. D'acord amb la normativa exposada pel senyor secretari, els regidors que han encapçalat les corresponents llistes electorals es presenten com a candidats a ocupar el càrrec d'alcalde? Senyor Marc Solsona i Aixelà. Sí. Senyor Engelbert Montalà Pla. Sí. Senyor Joel Bastons Vilautella. No. Senyor Joan Similló Morera. No. Senyor secretari, pot donar lectura al procediment que seguirà per a la votació? El procediment que seguirà és el següent. Cada regidor disposa de tantes paperetes com candidats proclamats, més una papereta en blanc. Disposen tant mateix dels sobres corresponents. L'acte formal de votació consistirà en la crida personal que efectuarà el senyor president de la mesa a cada regidor, per tal que procedeixi a introduir el seu vot a la urna. Simultàniament a la votació, el vocal de la mesa d'edat anotarà els membres que vagin votant. L'urna la desplaçarà el secretari a cada regidor. Finalitzada la votació, s'iniciarà el recompte de vots. El president ordenarà al secretari que llegeixi en veu alta el resultat de la votació i tindrà en compte els següents extrems: vots emesos, vots nuls, vots en blanc i vots a candidats. Per a la consideració de vots nuls o vots blancs, es tindran en compte les disposicions de la legislació electoral. S'entendrà per vot nul aquell que no s'ajusti al model facilitat. La papereta sense sobre, el que inclogui un candidat no proclamat o dues o més paperetes de diferents candidatures. També serà nul el vot a més menes i aquell esguitzat o trencat. No obstant, si el sobre conté dues o més paperetes de la mateixa candidatura, el vot s'entendrà vàlid, comptabilitzant-se un sol. Serà vot en blanc i, per tant, vot vàlid el sobre sense papereta o amb una papereta en blanc. Si el candidat o candidata més votat obté la majoria absoluta, que són 9 vots per l'Ajuntament de Mollerussa, serà proclamat alcalde. Si cap dels candidats obté aquesta majoria, serà proclamat alcalde el cap de la llista de la candidatura amb més vots populars. Procedim a la votació. Senyor Marc Solsona.
Senyor Pere Garrofé. Senyora Dolors Bargalló. Senyor Ramon Teixidó. Senyor Bernat Díaz. Senyor Ramon Domingo Coll. Senyora Rosalia Carnicer. Senyor Xavier Roure. Senyora Ana Maria Carné. Senyor Engelbert Montalà. Senyora Letícia Carné. Senyor Joan Simeón. Senyor Joan Manuel Soler. Senyora Rosa Maria Florenza. Senyor Narcís Romà. Senyor Joel Bastons. I senyor Alonso Soria. Esperis. Esperis. Senyor secretari, pot fer lectura de l'acte de l'escrutini? Es procediria a fer l'escrutini per part de la mesurera i llavors els resultats que s'ha de donar. Sisplau, silenci. En blanc. En blanc. Senyor Engelbert Montalà. Senyor Engelbert Montalà. Senyor Engelbert Montalà. En blanc. Senyor Engelbert Montalà. Senyor Engelbert Montalà. Senyor Marc Solsona. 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 Senyor Marc Solsona.
Senyor Marc Solsona. Senyor Marc Solsona. Senyor Marc Solsona. Senyor secretari, pot fer lectura de l'acta de l'escrutini? Gràcies, Marc. Realitzada la votació, alcalde de l'excel·lectíssim Ajuntament de Mollerussa i efectuat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots emesos, 17. Vots nuls, 0. Vots en blanc, 3. Vots a candidatures, senyor Marc Aixalà, senyor Marc Solsona Aixalà, 9. Senyor Engelbert Montalà i Pla, 5. El candidat senyor Marc Solsona Aixalà ha obtingut 9 vots sobre el total de 17 vots emesos i, per tant, la majoria absoluta legal, tal com determina l'article 196, apartat B, de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. Per tant, proclamo alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa el senyor Marc Solsona Aixalà, candidat de la llista electoral Junts per Catalunya. Senyor Solsona, accepta el càrrec d'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa? I tant, sí. Senyor Solsona, el requereixo perquè prengui possessió mitjançant jurament o promesa del càrrec d'alcalde davant del ple corporatiu. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Imperatiu legal, sí, ho prometo. Ai, entrega. Sí, ara es col·loca al lloc. Bé, doncs, molt bon dia a tothom. Primer que tot, un agraïment a la mesa d'edat, al senyor Sòria i al senyor Bastons per la coordinació d'aquest acte, així com també al secretari de l'Ajuntament. I, per tant, ja som constituïts, ja tenim la corporació legalment constituïda, ja hem votat, i ara, per començar aquest acte més polític d'aquesta presa de posició, passaríem la paraula als diferents portaveus dels diferents grups municipals. Per començar, té la paraula el portaveu Joan Simeón del Partit Popular. Endavant. Sí. Molt bon dia a tothom. És per mi un orgull estar aquí amb tots vosaltres, agrair-vos la vostra presència, felicitar el senyor alcalde, Marc Solsona, per la seva majoria, també felicitar el grup d'Esquerra Republicana i el grup del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, vull des d'aquí també fer arribar un agraïment a les 299 persones que m'han votat
han confiat en mi i que creuen que puc portar a terme una altra legislatura, que és la tercera ja, és la tercera vegada que em nomenen regidor. Voldria fer un petit repàs també a la meva etapa com a regidor a Mollerussa, que ha estat els primers quatre anys van ser difícils, no hi havia estat mai. Vaig aprendre a fer-me escoltar, també vaig tindre bona rebuda per part de tots els regidors de la corporació, però si alguna cosa vaig agafar és experiència. Bé, la segona legislatura ha sigut una legislatura més complicada, s'han fet a Mollerussa molts canvis molt importants, i la veritat és que és un orgull per mi haver pogut participar en aquests canvis. Crec que he col·laborat amb una posició constructiva des de tots els punts de vista i crec que la legislatura decisiva o els quatre anys propers seran decisius per Mollerussa. Mollerussa, una vegada ha fet aquesta transformació, necessita una encara millor, una ficar-se més guapa, ser més atractiva, i això ho aconseguirem entre tota la corporació. Per la meva part, ajuda en el que podré. Tinc unes idees molt clares, molt concises, sobre com ha de ser la Mollerussa del 2020 i alt. Una vegada més, pensar que serà una legislatura tranquil·la, que ens entendrem tots. Jo voldria que fos una legislatura pensada per Mollerussa i només pels mollerussencs i mollerussenques. A vegades ens n'anem una mica per les rames, els plens, i presentem mocions que no són ben bé pel poble, per Mollerussa. I crec que ens hauríem de centrar més en els mollerussencs i mollerussenques, amb el seu benestar, amb les persones que conformen aquest municipi, i, perdoneu, estic un pelet nerviosa, i sobretot ser constructius i fer el que he dit abans, una Mollerussa millor per tots. Agrair-vos a tots una altra vegada la vostra presència i moltes gràcies a tots vosaltres. Ha de la paraula el portaveu del grup dels socialistes i donar la benvinguda al senyor Joan Bastons. Endavant. Moltes gràcies, senyor Solsona. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, en nom de l'Alonso i meu, voldríem agrair els 722 votants que han dipositat la confiança en nosaltres. La veritat és que és un honor ser regidor d'aquest ajuntament, però a vegades és una responsabilitat molt gran. I en aquesta legislatura defensarem un projecte de ciutat on es posin les persones en el centre de les polítiques. Treballarem aquests propers 4 anys des de l'oposició, una posició constructible i responsable, afrontant els problemes i les realitats de les mollerussenques i mollerussencs en el seu dia a dia. Oferim a l'equip de govern la nostra voluntat de diàleg per a totes aquelles polítiques municipals que permetin fer una Mollerussa millor i, sobretot, el benestar de les persones. Els nostres valors de treball aquests 4 anys seran diàleg, transparència i responsabilitat. Estem aquí per treballar per la ciutat, per totes i tots els ciutadans de Mollerussa. Bé, per acabar, des del grup municipal socialista voldríem felicitar a totes i tots els regidors, especialment a l'equip de govern, pels seus bons resultats. I recordar a tots els regidors i regidores del consistori que per damunt de les nostres ideologies polítiques hi ha un denominador comú que compartim tots, que és Mollerussa, el qual ha de ser un pilar fonamental per abordar grans acords d'aquesta propera legislatura. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Engelbert Montalà, portaveu del grup d'Esquerra Republicana. Endavant. Gràcies. La voluntat popular de les ciutadanes i els ciutadans de Mollerussa ens porten aquí, avui dissabte 15 de juny de 2019, per tal que decidim qui serà, i ja és, l'alcalde de Mollerussa en els pròxims 4 anys. En temps com els que vivim, actes com aquests ens recorden la fragilitat i a la vegada la importància d'aquest tipus de decisions. La voluntat popular i la seva rellevància no passa pel seu millor moment. Els catalans i les catalanes tenim líders electes a la presó i a l'exili. Persones que han estat escollides democràticament pel poble i que han estat suspeses, com el cas dels diputats a les Corts o com el cas dels eurodiputats al Parlament Europeu. Recordar-la en dies com avui és bàsic per tal d'entendre el despropòsit de tot plegat.
en un 2019 i en una Europa que haurien de garantir la llibertat d'expressió i, sobretot, la llibertat d'opinió. Els anhels d'un poble per tal de poder exercir democràticament i pacíficament el seu futur són frustrats per un estat que no entén i que té por de les lliures decisions dels seus ciutadans. Actes com el d'avui, de normalitat democràtica, han de ser un altaveu per reclamar aquesta llibertat en tots i cadascun dels llocs on a poc es blanquegen actuacions que afebleixen el principi fonamental de tota democràcia: la veu dels seus ciutadans i el lliure exercici democràtic de la seva voluntat. Mollerussa ha parlat clar i ha donat una majoria monocolor altra vegada a la nostra ciutat. Però hem de ser intel·ligents i llegir els avisos que des de la ciutadania ens arriben. L'equip de govern ha perdut dos dels 11 regidors que tenia i el principal grup de l'oposició els ha guanyat. Interpretar aquesta crida recaurà en els nous representants que conformaran aquest equip directiu. Obviar-la marcarà el treball de l'oposició. Mollerussa ara tindrà 9 regidors a govern i 8 a l'oposició. I això no és menor. Hi ha de ser un toc d'alerta perquè de Junts per Catalunya visualitzin com es dona veu al gairebé 50% de votants que no van optar per la seva proposta. Aquest serà un repte que hauran d'enfrontar i hauran de saber canalitzar. Fins ara, les eines dels grups fora de govern són escasses i fan ingent la feina de vetllar per totes i cadascuna de les àrees que vostès, de manera individual, portaran. Una feina que ens demana un temps que, al no poder robar-la de la feina, el robem de les nostres famílies. Un temps que moltes vegades va encotillat en hores on ja no queda ningú a la casa. Un temps que ens sentim profundament orgullosos d'aprofitar-lo per vetllar pels nostres conciutadans, però un temps que al cap i a la fi, amb les eines que tenim, és escàs. Mollerussa tornarà a tenir una sola veu, un sol color i una sola manera de fer en el seu equip de govern, perquè així ho han volgut els seus ciutadans. Depèn de vostès aprofitar-ho com una oportunitat i seguir el camí cap a una participació real de totes les veus, colors polítics i diferents maneres de fer. Avui és de rigor agrair a tots i cadascun dels regidors que en la pròxima legislatura no ens acompanyaran. I també, per què no, a tots els que ens han precedit, però sobretot els que ens han ajudat en la campanya, forméssim o no part de les nostres llistes. Un record especial a aquests últims. Sense ells no seríem aquí. El compromís d'anar a una llista referma amistats que sempre ens acompanyaran i ajuda a creure en el compromís dels nostres veïns en la millora del seu entorn. La feina de regidor no és fàcil. Moltes vegades aterrem a la casa amb el clap ple d'idees i propostes, amb les ànsies de voler-ho canviar tot, o en alguns casos, de que tot segueixi igual. L'aterratge a vegades és forçós, vista la realitat administrativa, i t'obre els ulls a un aprenentatge que moltes vegades, i fent broma, acostumo a dir que hauria de comptar com a crèdits de lliure elecció en l'administració pública. Per tant, avui és important, independentment del color polític, agrair el treball dels que marxen. Moltíssimes gràcies, Montse, Teresa, Josep Simó, Josep Lavín, Mònica, Imma, Griselda, i moltíssimes gràcies de debò des del fons del cor. Emplaçar els nous regidors a seguir dinàmiques constructives, reals, i aprofundim en el bon to i les noves maneres que ens imposa la ciutadania, però sobretot en el sentit comú. Intentin superar la política, treballin amb sentit comú, bondat, transparència i rigorositat. Els pertoca fer-ho, ens pertoca fer-ho, en tant que representants públics democràticament escollits. Treballin pel poble i no per vostès. De ben segur que, si és així, comptaran amb nosaltres. Representin, dignifiquin, escoltin, ajudin, programin, sense obviar la pluralitat de veus, colors, llengües, creences o gènere de la nostra ciutat. Ens pertocarà vigilar-ho, i ho farem. No en tinguin cap mena de dubte. Des de l'educació i el bon to, però amb la fermesa més absoluta,
que ens reclamen els nostres veïns. Mollerussa s'ho mereix. Mollerussa ha parlat. Fem-nos dignes de la seva veu. Moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia a tothom, a totes i a tots. Alcalde Roca, alcalde Carné, alcaldessa Ginestà, jutge de Pau, jutgessa també de Pau, el Ramon Monfal, fill i adoptiu de Mollerussa, familiars, amigues i amics, ciutadans de Mollerussa, bon dia a totes i a tots. Per mi és un goig poder compartir i adreçar unes paraules amb aquest acte de presa de posició com ja com a alcalde de Mollerussa. Per un mollerussenc que viu, sent i estima la seva ciutat amb bogeria, és un orgull poder assumir una vegada més la responsabilitat de l'alcaldia de la ciutat. I res, em fa més honorat que poder-vos representar a totes i a tots. Mollerussa, a tota la gent, fer-ho, com sempre, amb humilitat, amb el que serien les relacions humanes, amb ambició, amb els reptes de ciutat, però amb molta determinació en allò que són la defensa de les causes justes, els drets i també les llibertats. És en aquest tema, en la defensa de drets i llibertats, on vull que una de les meves primeres paraules en aquest acte sigui en record, escalf i ànims als nostres presos exiliats, que tossudament la història ha volgut que al final del judici de la vergonya coincideixi amb la setmana de la Constitució dels ajuntaments. I és per això, i encara més després de sentir els al·legats finals dels nostres companys i amics, que és necessari que ens conjurem tots plegats per acabar amb aquesta injustícia i que per justícia i per justícia i per dignitat tots plegats puguem acabar-hi, perquè només pot haver una sentència que ha de ser l'absolució i també una altra cosa molt important, el reparament públic. El reparament públic d'aquells que no han respectat la separació de poders, que han polititzat la justícia i que han menystingut sobiranament els valors més bàsics de la democràcia. Avui també aquest acte va per tots ells. Deixeu-me començar també amb uns agraïments. Primer que tot, al consistori sortint, a totes i tots els regidors que han dedicat aquests últims 4 anys a treballar per Mollerussa. I si em permeteu, amb una especial menció, com no, al Josep Simó, al Josep Lavín, a la Griselda Soteres, a la Mònica Segueix, a la Imma Casanella. Sense ells, aquesta victòria, aquesta revàlida que hem aconseguit el 26 de maig, sense cap dubte no hagués estat possible. I jo ho vaig dir l'altre dia en el ple, el repte de substituir-los serà majúscul. També, donar-li gràcies també a la senyora Ginestà, regidora i alcaldessa, que ha acabat una llarga etapa de servei a la ciutat. Jo també voldria avui també agrair-li públicament també tots els actes de servei. I també, com no, a la Mònica i a la Montse García, regidora activa i compromesa amb aquest ajuntament aquests últims 4 anys, que tampoc segueix. Fa 4 anys vam dir que dels 17, 10 eren membres del consistori i eren nous. Ara en són 7 de 17. I és per això que us dono la benvinguda a totes i a tots els nous membres del consistori. Espero, desitjo i treballarem per seguir buscant aquests grans consensos, per mantenir com hem fet aquest to respectuós i per vetllar perquè tothom pugui tindre el seu rol, ja sigui a nivell de govern, però també a nivell d'oposició. Per això vull agrair molt sincerament l'abstenció dels grups de l'oposició en aquest acte, que reconeixen doncs el resultat electoral i possibilitant netament aquesta investidura. És, sense cap dubte, una molt bona manera també de començar. I també, lògicament, em dono per assabentat de la voluntat expressada en la general en tots els vots emesos avui. Per tant, en prenem nota. Un agraïment a les 5.550 persones que van votar el dia 26 de maig i especialment, com no, a les 2.727 que van votar la candidatura Junts per Catalunya aquí a Mollerussa. Com a cap de llista i ara ja com a alcalde, doncs veure renovada la confiança per tercer mandat consecutiu i incrementant vots és per nosaltres un orgull. Avui, doncs, manifesto el meu més ferm compromís amb la ciutat i entregaré el temps, dedicació, capacitat, tot el que faci falta per fer de Mollerussa encara una ciutat encara una miqueta millor. També, com no, felicitar els resultats dels grups obtinguts per altres grups municipals i fer aquella política d'observança. A millors resultats, majors responsabilitats. I esperem, doncs, que tots plegats siguem dignes representants d'aquesta voluntat expressada, sorgida també a les urnes el passat dia 26 de maig. Tenim, doncs, 4 anys
plens de reptes, de projectes, de discussions, d'il·lusions, d'emocions, de discrepàncies, d'acords, de desacords, en fi, moltes coses ens deparem per davant. Farem, doncs, que tot aquest nostre univers de propostes que portàvem al programa electoral, que eren 135, es puguin assolir i, sobretot, que se'n puguin seguir avaluant el seu grau d'assoliment. Posem, com sempre, les persones al centre de les nostres polítiques. Elaborarem el pla comunitari que ens ajudarà a dibuixar i articular de manera transversal el trànsit vital que suposa viure a Mollerussa en qualsevol de les seves etapes de la vida. Volem que la ciutadania continuï participant d'aquelles decisions estratègiques de ciutat i, per tant, volem generar nous mecanismes de participació i també de fidelització. Donarem resposta, n'estic convençut, a grans reptes de ciutat. Més sòl industrial, més places de residència, més dinamització comercial, més protecció animal, més participació en el model de ciutat a nivell educatiu, més polítiques d'emprenedoria i innovació, més acció social, més serveis, més administració oberta, més modernitat, més tecnologia, en definitiva, i un llarg, etcètera. Una Mollerussa activa organitzada per entitats que fan molt bona feina i avui també ens hi acompanyen algunes i que necessiten també i que reclamen la gestió d'una agenda única, més locals i espais socials i també més interrelació entre elles. M'he fet un fart de repetir-ho durant la campanya, abans i també ara, perquè és el nostre objectiu, la nostra missió de visió de cara a aquests propers 4 anys. I diem el següent. Nosaltres, aquests propers 4 anys, en un entorn de molta canviant i molt global, molt complex, nosaltres diem que les decisions importants de país i de Tres Terres de Lleida no volem que passin de Mollerussa. Volem que passin per Mollerussa i a poder ser que passin sempre a Mollerussa. No podem caure en localismes. El nostre entorn competitiu és el món. I això no és pensar en gran. Això és pensar en el futur sense renúncies prefixades, sense complexes, aprofitant el nostre valor i, per tant, donar-hi sentit a tot plegat. Això demana sentit estratègic, obertura de mires i també una visió a mig i llarg termini. Mirin, creiem humilment des del nou equip de govern i també els que ens precedien que nosaltres podem encarar i transitar en aquesta visió en el model de ciutat. Volem encara que Mollerussa sigui més protagonista, volem exercir encara més el més sentit a la màxima el que seria la capitalitat de la nostra comarca i també de les Terres de Lleida. Volem ser un referent en polítiques socials, de promoció econòmica, de creixement industrial, de Smart City, de moltes coses. En definitiva, volem estar al dia, a l'avantguarda de tot allò que la ciutadania ens pugui també requerir. En definitiva, volem transmetre confiança, credibilitat i compromís insubornable amb Mollerussa. Deixeu-me que dones gràcies a una sèrie també de gent que penso que és important que ho pugui fer. També el meu equip més directe, l'equip d'alcaldia, el més proper, el que viu amb mi el dia a dia, com són la Maria Rosa, la Isabel i la Sílvia. Sé que no és fàcil treballar amb mi, que quan un té clar el que vol hi posa tota la energia i la càrrega de treball i li agrada sentir-se també acompanyat. Per tant, jo només us puc donar gràcies per la vostra implicació, per la vostra paciència infinita, perquè la vostra professionalitat no té preu. També un agraïment especial a tot el personal de la casa, a tots els departaments sense descuidar-me cap. Secretaria, intervenció, recaptació, cultura, biblioteca, esports, brigada, policia, serveis tècnics, escola de música, urbanisme, serveis socials, personal de l'amistat, museu de vestits de la P, piscina coberta, la nova oficina d'atenció al ciutadà, a tot el personal de Fira de Mollerussa i també, com no, al seu director. Gràcies, bàsicament, per tota la feina que heu fet, però també n'estic convençut perquè ho continuarem fent conjuntament. Jo sempre ho dic al principi de cada mandat quan reuneixo el personal de l'Ajuntament. Jo dic, la cara de l'Ajuntament és la gent que hi ha a l'Ajuntament i que treballa cada dia. En funció de la seva actitud davant la ciutadania, la política se'n pot veure reforçada o es pot veure debilitada. Per tant, l'estratègia és conjunta. No és l'alcalde de l'equip de govern o l'oposició, sinó que és l'enganatge perfecte d'aquest cercle virtuós que ha de ser el treballador públic, el servidor públic, que som nosaltres, i al final puguem conjurar una aliança, diguem-hi, d'èxit per poder fer grans coses a nivell col·lectiu. I com no, aquest acte de presa de posició com a alcalde també no pot obviar unes paraules molt íntimes a nivell personal. Unes paraules per a aquella gent que em permeten fer i ser el que soc, que em donen estabilitat emocional, refugi familiar i també, com no, escalf afectiu, que m'aguanten els silencis els dies que les coses no van gaire bé, però que també m'aguanten les ocurrències i les excentricitats els dies d'eufòria o d'alegria desfermada.
ho dic públicament perquè em ve molt de gust dir-ho. Compartir l'aventura de la vida amb la Maria Rosa, el Roger i l'Èlia per mi és un regal impagable i insubstituïble, i jo no m'imagino poder fer tot això sense cap de vosaltres. Us estimo moltíssim. També, com no, els pares, que portem una temporadeta que anem superant neguits, diguem-ne, cada dia, que m'heu ensenyat a créixer amb llibertat, que no m'heu coartat mai la meva empenta i que sempre sé que hi sou a tota hora i pel que calgui. Un petonàs, ja sabeu, enorme i infinit. A les germanes, als cunyats, a la Montserrat, al Xavier, als nebots, que també sempre hi són, que donen sentit majúscul a la paraula de família i que des del respecte i estima emocional incondicional sabem que tots junts ho podem fer, que tot ho fem i que tot ho superem i que per tant gestionem a vegades amb ulls vidriosos els reptes i els que la vida ens posa per davant i ho superem conjuntament. Per tant, també moltíssimes gràcies. Perquè en definitiva, Mollerussa, la comunitat de Mollerussa, és també, ho podríem entendre, com una gran família de més de 15.000 ànimes i mirades on cada una té el seu mirall i té el seu objectiu, on cada una té el seu referent i les seves atencions, i també on cada una busca les seves oportunitats per poder créixer amb un concepte que penso que és vital com a ciutadà digne en una ciutat, en un entorn com és Mollerussa. Per tant, avui comencem a caminar en aquest nou consistori 17 representants, que intentarem que totes aquestes mirades s'hi puguin veure identificades. Però també arrenca, avui també arrenca ja, un desplegament efectiu de governança d'una gent que sabem el que volem, que sabem on va, que està il·lusionada, que hem decidit decidir i atendre la voluntat expressada a les urnes el passat dia 26 de maig. Per tant, res més. Gràcies, com sempre, per la vostra atenció respectuosa, bona feina i, com diu la cançó, que tinguem tots plegats i tinguem molta sort. Visca Mollerussa. A mí sí, pues va a hacer la próxima.